Que vols fer un postre amb ingredients que tens a casa? Arròs amb llet. Posem 1 litre de llet en una olla. Pell de llimona, una branca de canyella, 150 grams de sucre i 150 grams d'arròs. Ho fem bullir durant 5 minuts. Tapem l'olla, parem el foc i ho introduïm dins la CCM. Ho deixarem 30 minuts. Cada arròs és diferent, així que el primer cop que ho fem servirà per ajustar els ingredients que posem quan el tornem a fer. Ara comprovem si l'arròs està cuit. Sí ho està, però perquè la llet lligui més amb el midó, ho posarem 2 minuts més al foc. Durant aquest temps ho anem remenant. Ara ho tapem i ho deixem reposar 5 minuts. Ja està! Pots posar l'arròs en recipients individuals i en sortiran 6 racions. L'arròs amb llet és un postre que feien les nostres àvies. Decora'l com més t'agradi. Això sí, la canyella en pols no hi pot faltar. El posarem a la nevera i un cop fred, així quedarà. Un postre irresistible.